materials. He abandonat el meu laboratori subterrani un moment, deixant el forat negre sol, no crec que li passi res, per comentar un tema que ha estat passant últimament. Sí, és el tema de la marca misteriosa que, per exemple, ha aparegut en el cau de la Lynx. Un cop ja estava tot regirat, hi havia aquesta marca dibuixada a la paret. Què representa aquesta marca? Què és aquesta marca? Són preguntes que em faig i que no sé respondre, ho sento molt, he estat investigant un munt i encara no us puc respondre amb el 100% de seguretat. Mm, però el que sí que us puc donar són hipòtesis que no només he pensat jo, sinó que ja hi ha un munt de rebels investigant sobre el tema. Per exemple, en Martí Ferrer va sortir al carrer a investigar. I què es va trobar? Es va trobar aquestes marques, prop de plaça Espanya. Sí, les va trobar, estan allà. No és ninguna estratègia al nou ordre. Estan allà, estan pintades, no sabem què representen, però estan allà. En Kalel ha postejat una cosa interessantíssima al seu blog. Ell parla sobre què pot simbolitzar aquesta marca. Encara no ho sabem. Quines són les dues hipòtesis que jo considero més probables? Primera, és la pota d'un corp, o això diuen les hipòtesis. I sembla ser que aquesta marca està relacionada amb els fets que s'intueixen que han estat causa dels corps. Tot i que jo soc molt escèptic en aquests casos, jo no crec molt en les coses paranormals, jo soc més rigorós, més estricte, més científic. Però tot i així m'estranya, m'entra curiositat. Què pot simbolitzar també? Una fletxa. Sí. Pot voler dir-nos una cosa, pot voler conduir-nos a algun lloc. Aquestes fletxes o potes de corp han aparegut, per exemple, a plaça Espanya. Ens estan indicant un camí? Ens estan indicant alguna cosa? No ho sé. Jo no sé si sortiré i m'investigaré. Segurament sí. Mira què et dic, potser demà hi vaig. És igual. Necessitem saber què representa. Necessitem trobar la veritat. La rebel·lió ho necessita. Tinc que tornar al meu laboratori, si no el forat negre... Adeu!